divendres, dia 25, us esperem al Teatre Micalet. Al Teatre Micalet de València, a les 8 de l'esperada. Jordi Gil i uns amics. Quan de sobte cau la tarda virolada, la donzella enamorada trenca l'aire amb un sospir. Mentre dorm la migdiada, una trucada, flaire suau de mandarina, de romer i de desig. I la pluja de valent que va caient mulla encara més el cor de melangia i s'enlairen cap al cel com els estels, versos, traques, serpentines, milers d'ocells